¿Quién no ha tenido nunca el sentimiento de que algo importante, una especie de revelación, nos está invadiendo el alma sin saber por qué? Durante este proceso, el cerebro recurre al sentimiento del caos. Ara us explicaré l'estructura que hem fet al Minecraft, al videojoc. Hem fet servir 3 materials principalment. Llana rosa per fer alguns dels òrgans més importants, aigua per fer l'estructura i els ossos. També hem fet servir redstone per fer els nervis. També hem fet servir una mica de lava per fer alguns detalls, però no és massa important. Ara us explicaré de més a prop les parts més importants que es poden veure. A dalt de tot podeu veure el cervell. Y ello explica por qué hay muy poca distancia entre la genialidad por una parte y la locura por otra. El genio y el loco tienen la capacidad los dos de generar hipótesis nuevas porque pueden desconectar de las reglas y generar asociaciones que los demás no pueden.